L'objectiu és anar partit a partit i anar a guanyar el primer partit a Sant Sadurní. Penso que el noi és favorit, ho tenim, crec que absolutament tot en contra, i això encara ens motiva més. Crec que tenim en contra fins i tot el preu de les entrades, que ens l'han posat molt, molt elevat, i segurament no tindrem l'afició com sempre, però penso que això és un motiu més de motivació per l'equip, tot i que evidentment estem a unes alçades de temporada on hi ha fatiga de tot tipus, però l'objectiu és guanyar i anar partit a partit. Crec que el noi està en un molt bon moment de joc, està molt ben entrenat, està molt ben estructurat, tenen molt clar el tipus de hockey que volen jugar. El noi doncs, té una molt bona plantilla, molt completa. Penso que és un moment com qualsevol altre de la temporada, perquè ha estat molt regular, ha guanyat molts punts, moltes victòries, ha fet molts gols. És un rival complicat i ha de ser encara més, però et dic, nosaltres anem a guanyar, ens estem preparant per fer-ho, tot i la fatiga i tot i les dificultats que ens estem trobant al camí, doncs penso que arribarem preparats per competir molt bé. L'equip arriba amb confiança i amb ganes de poder donar aquesta primera victòria del play-off i podem seguir tenint una bona temporada com estem tinguent, per això amb confiança i amb ganes i motivats. Sí, bueno, sabem que el noi a la seva pista és un partit molt difícil, però anirem allà a intentar donar la victòria per poder tenir la pell del nostre tornada aquí a casa i poder superar l'eliminatòria. Sobretot perquè aquí em sento com a casa, els companys, és un plaer jugar amb ells, són molt divertits, m'ho passo molt bé amb ells, i l'afició, sobretot l'ambient que hi ha aquí cada dissabte, el Joan Horto, quan juguem, és un plaer poder jugar aquí. I seguir un any més aquí. Sí, sempre és especial tornar a l'Ateneu, on sempre he crescut i vaig jugar petit. És especial, sempre són especials aquests partits.